Des de l'esclat de la bombolla immobiliària, la veritat és que el nostre dia a dia ha canviat molt. Hemos notat un canvi des de que estalló la burbuja immobiliària. Des de la bombolla immobiliària, bueno, ha hagut un augment impressionant. Hay muchísimos desahucios, cada vez más, porque ahora también se están subiendo mucho los desahucios por alquiler. A Barcelona, pues, hi ha barris, i això se sap, que estan en situació de molta fragilitat econòmica. L'Ajuntament de Barcelona té un acord amb els jutjats, conforme que hem d'anar a serveis socials als desnonaments. Jo recordo l'últim desnonament que vaig anar, i al darrere de la porta estaven nosaltres. Després venia la comissió judicial i al final els Mossos d'Esquadra. No sé ben bé l'ordre, qui el marca, però és d'entrada és passeu als serveis socials del davant. Como somos el escudo que utiliza la administració para legitimar el desahucio, recibimos toda la desesperanza, ¿no?, y toda la angustia de la familia, pues, sobre nosotros, ¿no? Y luego ya no podemos seguir trabajando con ella, porque ¿cómo vas a trabajar después de que hayas de alguna manera colaborado, ¿no?, en echarla fuera? No confia en tu, ni tampoc confia en els serveis socials, encara que marxi a un altre territori. No volem ser unes marionetes, no?, al servei d'una legalitat injusta. Hi ha molta gent que ho està passant molt malament. No podem permetre que la situació continuï d'aquesta manera. Jo he viscut situacions molt difícils en què el propi menor t'està dient: sisplau, no em treguis de la meva vivenda. Hi ha molts nens que estan vivint unes situacions de tensió a casa seva i de preocupació ells mateixos, perquè és molt difícil que no puguin estar vivint els problemes que s'estan visquent a casa. És molt difícil. Per què hi ha tants TDAHs en les zones deprimides de la ciutat? A mi m'agradaria que alguna universitat un dia pugui fer un estudi de tot això. O per què hi ha tants nens atesos en els centres de salut mental per a infància i adolescència d'aquests territoris? Ja és traumàtic per la gent gran, però per als menors és una bomba. És una bomba. És una seqüela que arrastraran tota la seva vida, i sobretot a nivell d'inseguretat. Seran la gent adulta del demà i que estan en una situació que s'estan empassant molts problemes, i això ho pagarem d'alguna manera. Rellotgem, però no sempre. Rellotgem amb un altre, de domicili a domicili, que seria lo ideal. No podem fer-ho perquè el primer, que nosaltres no tenim competències en matèria d'habitatge. Llavors, normalment acabem rellotjant, doncs, amb pensions, o apartaments, o habitacions. Y es como una rueda, ¿no? Porque lo que queremos trabajar es desde la prevención, desde la ayuda a la gente, no desde el parche. No li pots estar dient a una persona, pues no sé, tienes que cambiar esto y tienes que cambiar lo otro, quan no sap si podrà menjar, si podrà pagar la llum, si el faran fora de casa seva. Clar, nosaltres ens estem convertint en tramitadores de recursos. Y no es aquesta la nostra feina. Nuestra función no es correr a solucionar las emergencias. Nosotros es prevenir las situaciones de exclusión social, ¿no? Y promover la autonomía de las personas. Por lo tanto, en una situación de emergencia, ¿no?, si tienes que correr porque no tiene luz la familia, si porque la van a desahuciar, difícilmente podrás hacer nuestro trabajo. Las mesures que fomenta la ILP, doncs, crec i confio que ajudarien a que realment hi hagués un principi d'equitat en aquesta societat nostra. La ILP, tal com està plantejada, pot garantir que, d'alguna manera, doncs, una persona no surti d'un habitatge fins que no tingui un altre habitatge digne per continuar la seva vida, no? Garantir drets i deixar de banda, diguéssim, la caritat hauria de ser un pilar bàsic de l'estat del benestar. Llavors, en el moment en què la gent tingui drets garantits, drets bàsics garantits, habitatge, alimentació, subministres, o sigui, bàsic, és que és bàsic. Nosaltres podem començar a fer treball social autèntic.